creix la demanda de detectius privats per acabar amb el lloguer vacacional als plurifamílies. Només en les darreres dues setmanes, coincidint amb l'entrada en vigor de la nova llei de turisme, el volum de feina relacionat amb aquesta activitat ha augmentat fins a un 30%. La majoria de clients són comunitats de veïns que volen demostrar que es lloga de manera il·legal per acabar amb les molèsties ocasionades pel lloguer turístic. De 9 dies després de l'entrada en vigor de la llei de turisme, l'oferta de pisos sense llicència continua activa en algunes plataformes de lloguer vacacional. La Conselleria de Turisme ja prepara els barems per multar les comercialitzadores que publicitin pisos il·legals. I demà comença una setmana clau per als treballadors de la fàbrica de sabates Georges d'Inca. La Conselleria de Treball es reunirà entre demà i passat amb els propietaris i també amb els treballadors per conèixer de primera mà quina és la situació. Des de l'Ajuntament d'Inca s'han oferit a fer de mediadors entre l'empresa i els representants sindicals. Georges ha anunciat que tanca les portes després de 50 anys d'existència. Mor un escalador a la comuna de Caimari després de colpejar-se el cap amb una pedra. Ha passat avui migdia. Segons el 061, la víctima, un home de 40 anys, no duia el casc en el moment de l'accident. Continua cordonat el riu de Santa Eulària en espera de les analítiques que es faran públiques demà. Segons l'Ajuntament, les fortes pluges d'enguany podrien estar darrere les causes del deteriorament de l'aigua. La zona del Port Vell es va precintar divendres per les denúncies de veïnat que varen detectar peixos morts i una forta olor. Experts demanen a l'administració que protegeixi el patrimoni subaquàtic de les illes. Calculen que el 90% dels jaciments marins han patit espoliacions i reclamen que es promoguin museus submarins per conscienciar sobre la importància de preservar-los. A Menorca destaquen jaciments propers a Vinassafulla, el Llatzeret i Favari, entre d'altres. Els atemptats de Barcelona i Cambrils sumen una nova víctima mortal. Una dona alemanya de 51 anys que va quedar en estat crític després de l'atac de la Rambla ha mort avui de matí. Amb ella ja són 16 els morts que deixa els atemptats. Mariano Rajoy ha recordat avui les víctimes i ha defensat la seva presència i la del rei Felip VI a la manifestació d'ahir.